Benvinguts a un nou videotutorial. Avui coneixerem el Drive. Per poder accedir, anem a la part dreta superior i apretem els 9 puntets que tenim i seleccionem Drive. S'obrirà una nova pestanya. Per treballar és molt fàcil. Anem a la part esquerra superior, fem nou i tenim possibilitats de crear una carpeta, pujar fitxers, pujar carpetes o crear diferents documents de Google. Ara crearem una carpeta. Simplement hem de posar el nom i fer crear. Si us fixeu, tenim la secció de carpetes o de fitxers. També podem penjar fitxers o crear carpetes o documents fent botó dret a la zona de treball. Com veieu, és el mateix menú que si fem un nou. Ara penjarem un fitxer. Seleccionem, sobre una finestra, seleccionem el fitxer i fem obrir. Un cop pujat, es mostrarà en l'entorn de treball. Ara farem el mateix, però el que farem serà pujar una carpeta sencera. Ho farem des de l'opció Nou, penja una carpeta, la seleccionem, ens donarà un avís de la quantitat de documents que té la carpeta i fem penja. I un cop s'hagin pujat, els documents i la carpeta ens sortiran a l'entorn de treball. Si entrem a la carpeta, podem observar que s'han adjuntat els 2 documents que ens havia avisat. També podem crear documents de Google. Més endavant els treballarem individualment, però ara mateix veurem com crear-los. Seleccionem el primer, que seria el Word. Canviem el títol i automàticament batent Enter ja ens queda guardat allà on l'hem creat. Ja el tenim a l'entorn de treball. Ara crearem un document tipus Excel. Ho farem des de nou i el seleccionarem full de càlcul de Google. L'avantatge dels documents de Google és que es pot treballar col·laborativament. Això ho explicarem més endavant, però dona l'opció de que diverses persones a la vegada treballin amb ells. Ara ja el veiem aquí també en el nostre entorn de treball. Esperem que us hagi agradat. Fins aviat.